La revolució de la pausa. Vivim en una societat d'immediatesa i hiperconnectivitat, en una societat de ritme accelerat i on ho tenim tot a la nostra disposició en un sol clic. Aturar-se és tot un acte revolucionari. Hi ha diferents maneres d'aconseguir activar aquest botó de pausa i una de les maneres podria ser la lectura, no? Ja que ens obliga a estar més presents, més atents i, sobretot, concentrats. Avui reflexionarem sobre si la lectura pot ser clau o no per recuperar la nostra atenció i, sobretot, fer-nos més conscients. Soc Verónica Orozco i m'acompanyen en aquest episodi l'Héctor Ruiz, biòleg i investigador en els camps de psicologia cognitiva, la memòria i l'aprenentatge, Javier Morales, professor de física a l'Institut Creu de Saba d'Olesa de Montserrat, i Vidal Ita, un jove lector i alumne de primer de batxillerat a l'Institut Creu de Saba d'Olesa de Montserrat també. Benvinguts i gràcies per estar aquí. Bé, doncs, Héctor, m'agradaria començar amb tu. Es parla constantment d'aquest dèficit d'atenció i de la manca de concentració entre els més joves. Però és cert que hi ha una crisi d'atenció que és real, només els hi afecta als joves, ens afecta a tots? I el més important, a què es deu aquesta crisi d'atenció generalitzada? Bé, en realitat tenim aquesta intuïció, aquesta percepció, no?, de que hi ha alguna cosa que estigui afectant a la nostra atenció i s'arriba a pensar que s'està perdent, no?, la capacitat d'atenció. Però la realitat, quan aquesta pregunta ens la fem científicament i l'analitzem científicament, que ho hem fet, arribem a la conclusió de que realment la nostra atenció no ha canviat. La nostra capacitat de prestar atenció no és una cosa que canviï perquè el nostre entorn canviï. Realment depèn de la nostra arquitectura cognitiva, no? I no és una cosa que canviarà. El que ha canviat a l'entorn és la quantitat de distraccions que ara hi ha. I precisament com que la nostra capacitat de prestar atenció no ha canviat, l'estem posant al límit amb totes aquestes distraccions. És a dir, que el problema és que no ha canviat la nostra capacitat, però en canvi l'entorn ara ens ofereix... Hi ha molta més oferta. Exacte, ens ofereix moltes més distraccions. A mi m'agrada fer una analogia, per exemple, amb la nutrició. Perquè nosaltres també, el nostre cervell, té preferència, una preferència també que s'ha generat evolutivament, quan es tracta de menjar, doncs, per els dolços i els greixos. I això ho notem perquè, no?, doncs ens semblen més atractius, més sabrosos, no? Tot això forma part d'aquesta preferència. I fixa't que això tenia sentit pels nostres avantpassats, perquè els nostres avantpassats ho tenien difícil per trobar menjar. I quan trobaven menjar, allò més adaptatiu, allò més beneficiós era escollir la peça més energètica, no?, amb més greixos o amb més sucre. El que passa és que el nostre entorn ha canviat i ara ja no, com a mínim, no, dels països occidentals, ja no tenim dificultats per accedir al menjar i aleshores aquesta preferència que tenim ens traeix perquè mengem massa. No? En excés. Exacte, i mengem masses greixos i masses sucres. I què hem hagut d'aprendre a fer? Autoregular-nos, prendre decisions voluntàriament i escollir el bròcoli quan en realitat el que voldria són unes patates fregides, no? Doncs això és una miqueta el que segurament haurem d'acabar fent amb el tema de la distracció, no? El ser conscients de que tenim una oferta en massa, no?, que és massa per a la nostra atenció, i aprendre a autoregular-nos, prenent decisions per fer-ho. Si jo em vull concentrar, hauré d'evitar que apareguin aquestes distraccions a l'entorn. És la millor manera de fer-ho. És a dir, jo perquè estigui llegint no vol dir que em concentraré més. El que he d'aconseguir, el que he de fer expressament és, ara em posaré a llegir, vull gaudir de la lectura, per tant, posaré el mòbil en mode avió fora de la vista, no? Em posaré en un lloc que no em distregui i llavors m'ajudaré a poder posar la meva atenció, que és la que tinc i no hi ha una altra, no?, en el que tracto de fer. I seguint el que diu l'Héctor, doncs, Javier, en el cas a l'aula, aquesta crisi d'atenció, que sí que comentàvem que era per aquesta multitud d'oferta, a l'aula com es viu? És a dir, els alumnes han de pagar, imagino, el dispositiu, però també es fa ús de tablets i pantalles. I també hi ha plataformes de lectura que es fan servir en pantalla. Com es viu, diguéssim, tot això? I quin efecte tenen les xarxes socials, que no sé si és una de les ofertes que també t'hi trobes, no?, que utilitzen els nanos. Quin efecte tenen en tot aquest àmbit més acadèmic?
Val, jo penso que l'Héctor ho ha explicat superbé, és a dir, estic totalment d'acord i és un rotllo parlar després de tu perquè ara la veritat és que ho has explicat molt bé. En l'àmbit educatiu a nosaltres ens passa que sí que jo penso que a l'aula hi han d'haver ordinadors, és a dir, els nanos han d'aprendre a fer servir un ordinador i el departament ja ho fa, el de posar un ordinador per cada nano i a més, però sí que és una mica el que estava comentant l'Héctor. És a dir, ells, de vegades, jo soc profe de física i jo no faig servir l'ordinador a les meves classes, sí. Però sí que els nanos, doncs potser tens allà 20 alumnes a la teva classe de física i trobes que 3 o 4 tenen l'ordinador al seu Chromebook o al seu portàtil de batxillerat, el tenen allà aixecat. No? Llavors, hi ha una certa tendència a voler agafar el que és més llaminer. I el més llaminer és la pantalla, és l'ordinador, no? I sempre estic fent la gràcia d'aquestes. Avui tampoc, com tots els altres dies de la meva vida, no faré servir l'ordinador avui a classe, no? Doncs baixeu les pantalles i tal, però sí que ells, i el senyalo ahir perquè el tinc a classe també, ells tenen tendència, i ell pot validar el que estic dient, a obrir l'ordinador. Nosaltres, per exemple, al centre, ara sí estan posant els centres en això de... s'estan adonant que hem de limitar l'ús dels dispositius. Sí? Nosaltres ja fa temps al Creu de Saba que vam decidir que política mòbil zero. Sí? És a dir, que si veiem un mòbil, fins i tot si el veiem, només veure'l ja ens el quedem. Tampoc no és que... Us el quedeu fins al final del dia. Fins al final del dia i han de venir a buscar-los i tot això, no? Però vull dir que sí que l'alumnat té una certa tendència a fer servir els dispositius tecnològics simplement perquè, el que deia l'Héctor, perquè és molt atractiu, és molt cridant, és difícil, molt difícil competir contra un dispositiu que per a ells, doncs, a més, en la seva societat en la que s'han han crescut, clar, els dispositius tecnològics és una cosa que està en el seu dia a dia, la seva relació moltes vegades, quantes vegades estan allà al pati i estan parlant-se a través del mòbil, o dius, Déu meu. Clar, o sigui, cognitivament també el cervell s'activa amb el moviment, la llum i el so, no? Entenc que pot ser així. I sobretot les expectatives d'una informació que estigui relacionada, que pugui influir en els teus propòsits. I com a éssers humans, un dels propòsits més importants que tenim és el propòsit social, d'encaixar en el grup, no? de tenir una reputació, de ser acceptat. Llavors, tota la informació de tipus social és molt atractiva pel cervell. Per cervell vol dir per nosaltres, no? Clar. Llavors, clar, les xarxes socials són molt atractives i ho són per totes les edats, però especialment amb els adolescents, que estan precisament en una època que es diu d'hipersocialització, no? Llavors, clar, és que és normal, no? Que si poden tenir aquest accés, doncs que tinguin la tendència, no? a buscar aquesta informació, perquè és natural. I tenen aquesta satisfacció immediata, no? Que potser abans, i en un altre episodi comentàvem, llegir un llibre comporta un esforç, una paciència, i en canvi les xarxes socials i el que t'aporten en molt poc temps és com més immediat i sobretot aquesta satisfacció, no? De ser acceptat, de que t'hagin vist, de ser reconegut. Vidal, com vius tu potser el que és l'àmbit escolar, amb la pantalla i amb tot el que ha explicat el Javier, què prefereixes fins i tot? La lectura en paper, en digital? La vius diferent? Bueno, a l'aula és una mica... El tenir una pantalla a la motxilla sempre és com una tentació, perquè en qualsevol moment que vegis que la classe no està sent algú que t'acabi d'interessar, doncs sents com et crida la pantalla des de la motxilla perquè la treguis i et posis a fer una altra cosa que és més cridanera per tu, però sempre s'ha de tenir en compte la força de voluntat de dir, home, doncs potser ara mateix no hauria de treure la pantalla i posar-me a fer segons quina cosa. O sigui, no és només perquè no te la treguin, és que tu mateix també penses, bueno, que hauria de prestar atenció. Sí, però absorbeix una mica, però és això, és de sortir del que estàs fent i el cercle aquest d'anar a buscar la pantalla i dir, ostres, estic a classe de castellà. Vaig a concentrar-me. Sí. Però en el que és la lectura, tu llegeixes més en paper o en pantalla? És a dir, amb aquests books. En paper és molt més... Ho sents molt millor. El problema de les pantalles és que, no sé, llegir en pantalla és com una mica curiós, perquè és com un punt intermig entre el paper tradicional, que és com
més arrelat, és algo que coneixes, i les pantalles que són com més llamineres, no? Com ha dit el Javi. I llavors és com algo estrany, és com que no acaba de ser ninguna de les dues coses. És com que, des del meu punt de vista, agafa una mica el pitjor dels dos mons, perquè li treu la sensació a les mans del llibre i treu la gràcia dels colors i tota l'emoció a les pantalles. I tens una mica una cosa que no és ni una cosa ni molt interessant una aquest punt de altra. vista, no? Que sembla que agafi la pitjor part de les dues coses, no? Perquè és veritat que potser relacionem més les pantalles amb aquest com benefici immediat o amb aquesta satisfacció immediata, i potser amb el llibre tens més la sensació de dir, bueno, potser més analògic et faria sentir-ho de més a prop. Jo crec que és el propòsit, no? que tens per llegir, perquè clar, si el propòsit és un propòsit d'oci, de llegir una novel·la, doncs jo crec que està clar que el llibre de paper és un format més adequat. Però jo, per exemple, llegeixo moltíssim cada dia per la meva feina i he de llegir articles científics. No els imprimiré. No, ja. No els imprimiré. Llavors, jo llegeixo molt a la pantalla i per mi no és cap problema, perquè a més fins i tot això després em permet organitzar i ordenar i tenir, no, tota la informació que necessito. Però per l'ull et cansa més o com ho... No necessàriament. Al final realment sabem que aquesta intuïció que podem tenir de que llegir en pantalla pugui ser perjudicial per la visió, resulta que és una intuïció que no queda corroborada després per la recerca, perquè al final el que cansa la vista és estar fixant la visió en un punt proper molt de temps. I això passa en paper o en pantalla, no? I al final, el que vull dir és això, no? Que absolutament d'acord si tu estàs pensant només en la lectura com una qüestió d'oci, però al final, en el nostre món, no? En el nostre dia a dia, la lectura en pantalla és indispensable, no? De manera que també... I per tant és clau també el que deia abans de l'autoregulació, no? Si jo em poso a llegir en una pantalla i potser ara m'agradaria mirar, no, el Facebook o el que sigui, doncs dic, a veure un moment, primer acabo de llegir i ja m'ho miraré després quan tingui una estona, no? És ser capaç de donar-te que, vale, allò et crida, però jo tinc, no, la capacitat Força voluntat. Bueno, sí. Important. Sí, és una qüestió de... O de decisió, no? Sobre sí, o fins i tot d'hàbit, perquè al final els hàbits són els que t'ajuden a no haver d'esforçar-te per fer una cosa, perquè al final tu ja t'has habituat i allò és lo normal, no? El govern estudia 107 mesures per protegir els menors en l'entorn digital, com limitar l'exposició de pantalles, i parla de 0 pantalles fins als 6 anys i només 1 hora al dia dels 6 als 12. Cada vegada apareixen més estudis que recomanen evitar l'ús de pantalles, però és realment així? Per tot el que ens deies, no és tant pel cansanci ocular? Podríem dir que estan provocant trastorns d'aprenentatge entre els més joves? No, realment no. I el problema és que hi ha molts malentesos sobre aquests estudis. Es malinterpreten, es treuen de context. Per exemple, no, aquest tema de l'associació entre la miopia i les pantalles, no? Al final, el problema no és estar mirant una pantalla, el problema és estar moltes hores mirant un punt fix, no? De proper. I clar, això també et passaria amb la lectura. Llavors, no és una qüestió d'estar fent servir pantalla o paper, és una qüestió de que potser necessitem més temps lliure, fora, no? Passar temps a fora d'espais tancats, que això sí que afecta, passar moltes hores en espais tancats, tenir la visió molt a prop. Però després també qüestions, no? Que, no, és que les pantalles provoquen trastorns de la son, no ho diu un estudi, no. Aquest estudi el que diu és que si abans d'anar a dormir et poses a mirar pantalles, sobretot continguts que generin una activació emocional, doncs et costarà una miqueta més dormir-te. O si, clar, o si estàs, en comptes de ja dormint, ja segueixes mirant una pantalla, doncs clar, trigaràs també més perquè no estàs invertint, no, el temps que toca. I com això hi ha molts altres malentesos, que si els portes realment en el context concret, doncs te n'adones que el problema en si no és la pantalla, sinó és l'ús exacte, és l'ús concret que n'estàs fent i que podries regular i fer-lo molt millor, no? Però no és la pantalla per se, o el temps de pantalla per se, científicament, no té cap sentit. És una qüestió de l'ús que en fas i de saber, com tu bé dius, si les hores prèvies a anar a dormir, doncs és millor fer activitats amb una llum més baixa i que no tinguin com tanta emoció, no? O sigui, tanta activitat, no?
Molt bé, Javier, com vius això en l'àmbit de l'aula, la lectura? Llegeixen alguns alumnes, imagino, potser llegeixen, o, per exemple, a la plataforma Legiland hi ha una part que és en pantalla. Com es viu això a l'aula? Veus que té algun efecte? Prefereixen el llibre que la pantalla? Nosaltres impedim que llegeixin en pantalla. És a dir, nosaltres ens assegurem de tenir els llibres. De fet, tenim gairebé de... Legiland ara té un catàleg enorme de més de 1.000 llibres, potser 1.100, 1.200 llibres per llevant, i nosaltres al centre tenim 900 d'aquests llibres. És a dir, que tenim... Teniu la vostra biblioteca Legiland allà. Durant molt de temps hem fet una biblioteca molt gran perquè és una línia vermella per a nosaltres. És a dir, volem que llegeixin en llibre de paper. Ja fan servir pantalles, és a dir, ja l'assignatura de ciència, ja fan servir una plataforma i fan l'assignatura de ciència a través d'una pantalla amb una aplicació, i això passa també en anglès. Hi ha algunes assignatures poquetes, però que fan servir pantalla. Ja tenen suficient pantalla des del punt de vista nostre, i sí que s'ha de diferenciar entre el que és, estic d'acord amb Lector una altra vegada, que la pantalla en si, el dispositiu, no és tan perniciós pel tema de qüestions fisiològiques o el que sigui, sinó per el tema de que desplaça les pantalles recreatives, acaben desplaçant en l'ús una cosa que l'alumne necessita, que és el temps de lectura. I els alumnes, no és que els nanos, no és que ara no els agradi llegir. El que sent una persona quan llegeix un llibre ara és el mateix que hem sentit sempre. I el que passa és que la lectura sí que agrada, però el que passa és que hi ha unes altres coses que agraden més, que són més cridaneres, que són més immediates. El que dèiem de l'oferta, no? Ara hi ha ofertes més llamineres de la nostra atenció. Sí. I per tant, segons com costa concentrar-se més amb la que requereix més esforç, més paciència, més d'estar una estona. Sí, jo penso que si veritablement estan prenent mesures per mirar de regular, doncs, per exemple, a quina edat li donem a un nano petit el mòbil, o quan li donem una tablet, perquè potser hi ha nanos petits, hi ha nadons que estan menjant o el que sigui, i les mares li posen la tableta allà perquè vegi dibuixos o el que sigui. Imagino que perquè no molesti. Clar, però en el fons, suposo que és una solució molt còmoda, però que aquest nano ha de també interaccionar amb l'adult per aprendre un seguit de coses que nosaltres anem aprenent en el nostre desenvolupament. I un alumne ha de poder llegir a casa i gaudir d'aquesta lectura, però clar, difícilment ho farà si té algunes altres ofertes. No és que no li agradi llegir, és que hi ha coses que li agraden més. Llavors, aquest desplaçament en el temps és el que jo trobo perniciós de les pantalles recreatives. El fet que el temps d'oci ara difícilment es dedica a la lectura perquè hi ha unes altres ofertes que s'ho emporten, no? I això és un problema acadèmic enorme. És a dir, la capacitat lectora, la competència lectora s'està enfonsant. I si s'enfonsa la competència lectora, s'enfonsa la física, s'enfonsa les mates. És a dir, no és una qüestió només de... Mira, és una qüestió de llengües. No, si a tu et costa llegir, si tu no tens fluïdesa, si no tens decodificació, això afecta a tothom. De vegades ens passa en una universitat de física, que dius, és una universitat de física. Quan un alumne el té i no l'entén, moltes vegades és que li costa el fet de llegir-s'ho a ell mateix, passar el codi escrit a la veu que t'està parlant aquí dins, quan tu estàs llegint una cosa. De vegades tu vas com a profe, li llegeixes tu l'enunciat i llavors ho entén, no? Llavors alguna cosa està passant allà, no? Potser pot ajudar el llegir en veu alta, no? Això, la comprensió, potser quan tu llegeixes per tu hi ha com més aquest efecte o què? Bueno, precisament sabem que quan hi ha una cosa que t'està costant, tenim la tendència espontània de llegir-la en veu alta. Em sembla que l'entendrem millor, però no queda clar si realment això ajuda o no. Jo volia fer un petit matís, si em permets, perquè crec que és important. Estan d'acord. Sí que el que crec que hem de ser prudents és amb la relació entre si aquesta davallada de la comprensió lectora està relacionada amb les pantalles o no. Perquè és un problema molt complex. Hi ha molts factors darrere de la davallada de la comprensió lectora. I el tema de les pantalles, atribuir-ho immediatament,
Sí, que potser seria quedar-se molt superficial, Sí, no? Hi ha moltes més capes. I fixa't que té el seu problema perquè si anem a les dades i les estadístiques de quan llegeixen els joves, resulta que és tot el contrari de que pensaríem. Les dades ens estan dient tenia també... que llegeixen més que abans. I tenim les estadístiques de cada any que en principi ens diuen el contrari del que creuríem, no? Que els que més llegeixen són entre 14 i 24 anys, no? Sí, exacte. Llavors, clar, si tu penses, no, és que com que fan servir més pantalles, llegeixen menys i per tant la comprensió lectora baixa, però és que hi ha una cosa que falla. Resulta que llegeixen més, estadísticament sempre parlant, no? Llavors, ostres, on està aleshores el problema de la comprensió, no? I hi ha moltes coses, no?, que influiran, aspectes socials, aspectes educatius, etc. I per tant crec que és important, no?, veure, les pantalles compta perquè evidentment cal fixar-nos que l'ús que en fem de les pantalles podrà ser beneficiós, neutral o fins i tot perjudicial, no? Però no és la solució. No és el motiu directe, no és la solució al problema que tenim. El problema que tenim va més enllà, requereix de moltes més intervencions, no? I simplement crec que és important tenir-ho present. No, i probablement... Convençut que estàs d'acord, no? Probablement aprofundir ens donaria per un altre episodi. Sí. Però m'agradaria molt preguntar-te, tu, Vidal, en l'experiència de, per exemple, això amb la plataforma de Legiland, que llegiu en paper, però després heu de fer aquesta sèrie d'activitats i tota l'experiència que ofereix la plataforma, com ho vius tu? És també una motivació? És aquell moment que dius, vaig a completar i que em surtin els punts i també el meu avatar? Com ho vius tu, això? Doncs sí, està molt bé. Jo crec que comparat amb altres maneres de fer llegir als alumnes, el Legiland és una molt bona manera, perquè fica rànquings, fica punts, fica avatars, i els joves, els humans, però sobretot els joves, ens agrada molt veure com pugen els números i veure com pugen els punts i els percentatges ens agrada molt. Llavors jo crec que comparat amb altres coses està molt bé. A més, és fascinant que gent que que tu el veus i dius, a aquest no li agrada llegir. Li poses un rànquing i vaig a llegir, espera, que jo vull punts. Sí. No? I no només punts, potser fins i tot el que passa dintre la plataforma i poder veure què ha llegit el teu company, no? Sí, està molt bé. I els rànquings i poder fer equips i afegeix competitivitat a tot el tema de la lectura. Dintre que no és tot el què, però sí, ja t'entenc. I també una mica de solidaritat o què? També entre vosaltres, a vegades si t'ha agradat molt un llibre, pots apropar-te a algú, ei, comença per aquest, que aquest està molt bé. Sí, està molt bé. I també m'agrada molt el tema de les ressenyes que pots fer de quan t'acabes un llibre. No sé, és com... Sempre que t'acabes un llibre al Legiland et diu, vols posar una ressenya? I és com una sensació com acabar de posar la guinda al pastís i dir, ostres, m'ha agradat molt aquest llibre, escriuré alguna cosa maco perquè la gent que entri a la plataforma i vegi aquest llibre vegi que hi ha gent que li agrada. I allà no pots fer spoiler, important. Perquè jo també això ho pensava, dic, jo a vegades no em vull llegir les ressenyes d'alguns llibres perquè dic, basta que algú posi algun spoiler i ja no me'l pugui llegir. O sigui que allà imagino que això està una mica vetat, o què? Encara que no estigui dit, imagino que no ho feu. Home, sempre hi ha el puntet de m'hagués agradat que hagués acabat així. Sí. Sempre hi ha la persona disruptiva que posa un comentari ràpid de doncs aquest personatge acaba morint. Per tocar els nassos. Mare meva, això no és bo mai. El que passa és que sí que la plataforma penso que abans de publicar-lo sí que els xequeja i suposo que si hi ha algun comentari d'aquest tipus doncs ja no acaba de sortir. Estem comptes segur. Bé, doncs, com hem dit, la lectura pot ser una pausa necessària en aquest món digitalitzat i hem vist com aquestes pantalles sí que poden afectar, encara que no és tot, a la concentració, però tenen també un efecte en nosaltres, sobretot aquestes xarxes socials i aquestes aplicacions que el que ens generen al final és aquesta satisfacció immediata, però en canvi també es pot combinar molt bé amb una pantalla a la lectura, tenint en compte altres moments en els que es pugui ordenar d'aquesta altra manera, no? Primer llegir en llibre i després en pantalla doncs, fer les activitats pertinents. També hem vist com la lectura pot ajudar a recuperar aquesta atenció que diem que d'alguna forma en un món digitalitzat la perdem molt fàcilment per aquesta gran oferta de punts que ens roben aquesta atenció tan fàcilment.
Bé, gràcies a tots per estar aquí. Agraeixo moltíssim les vostres aportacions. Segur que als nostres oients els hi agradarà també aquests punts de vista més científic, més des del punt de vista professor, i el teu, Vidal. Gràcies també per aportar-nos el que penses. Gràcies.